aquest problema. Diu així: he rebut el rebut de la Visa i m'han carregat 96 euros. Vaig comprar uns pantalons i una camisa. No recordo quan valia cada cosa, però sí recordo que els pantalons valien el doble que la camisa. Pots ajudar-me a saber quan valia cada cosa? Quan tenim un problema, el primer que hem de fer és veure què és el que ens pregunten. I veiem que el que ens pregunten és quan valia cada cosa, o sigui, quan valien els pantalons i quan valia la camisa. O sigui, que el que ens preguntem és quan valen uns pantalons, quan val una camisa. Després anem al problema i mirem què és el que sabem. Sabem que entre tots dos valien aquests 96 euros. O sigui, que si sumem els dos preus, això és igual a 96 euros. El que farem a continuació és intentar respondre quan val cada cosa, sabent que ens diuen una cosa molt interessant, que ens diuen que els pantalons valien el doble que la camisa, o sigui, que aquests pantalons els podem traduir amb el mateix valor que tindrien dues camises. I és clar, com que hem comprat uns pantalons i unes camises, vol dir que les dues camises que equivalen a un pantaló més l'altra camisa que he comprat, en total són aquests 96 euros. O sigui que hem de sumar el preu de les tres camises per tenir aquest valor de 96 euros. La qual cosa vol dir que una única camisa serà la tercera part d'aquests 96 euros. O sigui que una camisa serà la tercera part de 96, o sigui 32 euros. Amb això, ara el que irem a fer és a descobrir quant val cada un dels pantalons. Per fer-ho, farem servir el següent. Nosaltres sabem que el que volem buscar ara és quant valen uns pantalons, que acabem de veure que equivalen a dues camises. O sigui, que això és igual al preu d'una camisa que és 32 euros multiplicat per 2. O sigui, que amb això hem contestat el preu de cada una d'aquestes coses, que el tenim aquí. El preu d'una camisa són 32 euros i el preu d'uns pantalons són 64 euros. Llavors, si ens hi fixem, si tots els problemes els véssim de resoldre així, suposem que en lloc d'haver sigut uns pantalons i unes camises haguessin sigut, per exemple, 15 pantalons i 10 camises, ho tindríem una mica difícil. Les matemàtiques ens donen una eina, que és la resolució de sistemes d'equacions, que ens permetran fer resoldre aquest tipus de problemes i altres tipus de problemes d'una forma més senzilla.